Vols lluitar amb mi? A veure qui guanya. Que ets burro o què? Què vols? Enfrontar-te amb un déu? No, no pot ser. Per poder crear, primer s'ha de destruir! Ola de Drac Z, la batalla dels déus. El doblatge de la pel·lícula doncs, ha sigut una experiència, evidentment, molt gratificant. Primer perquè ha sigut retornar una mica amb tots els antics col·legues que havien fet Bola de Drac, que ja molts havien sortit en el CAI, i després perquè ha sigut una feina que ho hem cuidat molt. Home, jo veig molt bé que la gent, els fans de Bola de Drac, esperin la pel·lícula a veure-la en català, sobretot ara que estem en aquests moments que algunes televisions que no actuen en castellà, diguéssim, pateixen penúries. Doncs bé, la força dels fans sempre ha sigut molt clarament i decisivament partidària de la versió en català. Ja no només Bola de Drac, sinó qualsevol anime en català doncs, té un reconeixement que no tenen altres doblatges. La gent, des del primer moment, els interessa saber quines veus són, segueixen molt el tema del doblatge de l'anime, molta gent castellanoparlant, que pràcticament el català ni a l'escola el parlaven, seguien Bola de Drac, i que inconscientment aprenien català. En Vegeta molta gent ha après a renegar en català, inclús hi ha una aplicació amb tota una sèrie d'insults que jo molts ja no els recordava. Lluita com Déu mana, que no veus que tard o d'hora et liquidaré, babau llapiscós? Molt bé! Vosaltres aneu a casa i preneu-vos un got de llet calentona, no cal que vingueu amb mi. És una pel·lícula especial perquè es recuperen molts personatges que no es veien habitualment a Bola de Drac. És com una mena d'homenatge, jo crec. És una pel·lícula feta en mitjans actuals. Recordem que Bola de Drac original ja té més de 20 i pico d'anys. I també és una altra cosa molt important, vull dir, és la primera vegada que jo recordi que una sèrie d'anime d'aquestes japoneses que s'ha fet famosa i que s'ha fet mítica d'alguna manera a través de la televisió s'estrena a les sales de cinema.